Esperança. Diu, quan es desperta li agrada quedar-se estirada al llit uns minuts. Obri els ulls però de seguida els tanca i els deixa endur fins que el despertador s'alia amb el món de llums tènues que es colen pels forats de la persiana. S'alça, es vesteix i s'espolsa la son sota la llum groga de l'aplic del lavabo. Es pinta les línies suggeridores dels ulls i dels llavis i es penja dues grans arracades d'or a les orelles. S'estima aquelles arracades. Sa mare li va regalar quan s'acomiadava de la infantesa i des d'aleshores sempre se li repassa amb la punta dels dits quan tanca la porta i s'enfronta al carrer. Com cada dia, avui ha complet el ritual a les 6 del matí. Al volant de la furgoneta grisa i tornada l'espera l'oncle. Puja, arranquen. De camí cap al mercat s'aturen dues vegades. Una per a recollir el cosí i l'altra per a carregar les caixes plenes de mocadors, faixes, sostenidors que emmagatzemen en un local que hi ha 2 carrers més avall. Han d'enllestir-ho tot ràpid. Quan arriben al mercat, armen els jocs de ferros de la parada, despleguen la roba en cura i la col·loquen ben repartida sobre un taulell de fusta prim i desgastat. Fa fred, a primera hora les primeres clientes. Les dones remuguen, paguen i se'n van. 8 hores després, l'Olvido recull de nou la parada, el gènere i l'ànima que li pesa més que tot plegat. Abans de sopar passa pel bar. L'Antonio fa temps que no treballa. La besa i l'envolta amb el braç. Fa pudor de tabac. Li persiga amb força la galta i li declara el seu amor. També fa pudor alcohol. Caminen cap a casa. Els habitatges socials s'enfilen cap al cel, escanyats per una teranyina d'autovies. Ella prepara el bullit i para la taula. La tele és l'única que parla. Al llit, l'Olvido no es mou. Ell fa tanta força com pot. Ella calla i reprimeix el dolor que li cou les entranyes. Quan la rutina s'allarga, l'Olvido només desitja canvis, novetats, encara que siguin dins l'úter. S'ho està rumiant. L'Antonio li proposa tots els mesos, totes les setmanes, tots els dies. Però l'Olvido no està convençuda. Discuteix amb les germanes, les amigues, les veïnes. Hi ha qui li recriminen que no s'ha d'encantar, que ser mare és el millor que li pot ocórrer a una dona. Però també les queda amagat i contesten que és massa jove i que per a tenir un fill se n'ha d'estar del tot convençuda. Ella no pren part en el debat, però escolta tothom. Cada vesprada rumia quan torna a casa, fins que n'arriba una en què el cel s'enfosqueix i descarrega un aiguat capaç d'endur-se una vida per davant. L'Olvido corre protegint-se inútilment el cap amb les mans i busca aixopluc en una planta baixa on una jove, jove com ella, acaba d'entrar arrossegant una bicicleta. A la façana, un rètol, casal de joves. La porta, atapeïda de cartells, dona pas a una estança on una xica de cabells foscos alça el cap entre un mantell de fullaraca. Li pregunten què li pot ajudar. Ella contesta que s'ha refugiat per la pluja, però per pudor o curiositat demana informació de les activitats que hi fan. La xica, que es diu Mercedes i també és veïna del barri, li explica que ara només imparteixen en una espècie de taller per a convertir-se en monitora de xiquets. Una classe d'animadora extraescolar per als menuts. Encara hi ha places. A l'Olvido li fa gràcia, tanta història amb allò del fill i ara podria ser mare sense parir. No sap què respondre. La Mercedes li comenta que no s'amoïne, que aquelles classes són gratuïtes. A la vez, si vol anar, haurà de complir. L'Olvido agafa el tríptic, es toca les arracades i marxa llegint encuriosida el fullet d'inscripció. El curs desapareixerà en l'Olvido, que pren lliçons de matèries i nocions que es van perdre a la pissarra de l'escola. També guanya dues amigues, la Mercedes i l'Àngela, la xica de la bici que resulta ser la professora. Amb elles s'enfoca la vida des d'un altre angle quan de tant en tant queden per a fer-se unes cerveses després de classe. L'Olvido pren confiança i explica fragments de la seva rutina. L'oncle, la furgoneta, el mercat, Antonio. Li fa vergonya, però a vegades parla d'ell i de les nits que comparteixen. La Mercedes l'agafa per la mà i l'anima. L'Olvido sap que s'ha de plantar, però no s'atreveix. Al capdavall, l'Antonio el coneix de tota una vida, i a elles fa 3 mesos ni tan sols sabia que existien. Fins que arriba la nit en què diu prou. Es planta i li demana que no la toque, que no en té ganes. Ell s'enfada i insisteix.
Ella s'hi torna a negar. L'Antonio l'alça la mà. Ella esperava un cop que no arriba. Discuteixen, es criden, estrenyen les dents i s'espenten. Al cap d'unes hores, l'Antonio es resigna. Renega, encén una cigarreta i s'adorm. L'Olvido somriu, nerviós encara, a l'altra banda del llit. Passa un any sencer i l'Olvido canvia de preocupacions, però no d'arracades. Cada vegada està més interessada en l'educació, en els xiquets i en el seu futur. Al barri hi ha un bon grapat que han deixat d'anar a classe i els que hi van no es graduen. Encara que sembla mentida, només 3 alumnes entre 2000 han aprovat secundària. Cada setmana l'Àngela i altres antigues alumnes preparen activitats a la intenció d'oferir-los eines que els ajuden a progressar. Aquella vesprada, l'Àngela n'organitza una que ella mateixa. És la primera que hi participa a l'Olvido i està nerviosa, però preparada. Se porten la canalla al pati i es fan asseure enrotllant. Els expliquen que faran un joc ben divertit i especial, però que l'han d'escometre sense vergonyes. Quan sona la primera cançó, es lligaran tots a terra i es faran els adormits. I quan comença la segona, s'abraçaran els uns amb els altres. Això sí, s'hauran d'abraçar de veritat, sense manies ni exclusions. L'activitat resulta atractiva per als alumnes. Potser al principi es mostren reticents, però després s'acombollen i accedeixen a estirar-se quan la cançó arrenca. És una música tranquil·la, amb una guitarra que acaricia melodies. Les notes s'acaben i els xiquets fan un mosaic de cossos petits i fràgils sobre l'asfalt. Però el millor encara ha d'arribar. Quan s'inicia la segona melodia, que és una pel·lícula de dibuixos animats, el pati polsegós esdevé un paradís de música i somriures on els alumnes s'alcen i una mica desorientats s'engalcen els uns amb els altres. Les monitores també s'abracen als menuts del barri i comparteixen una tendresa que sempre escasseja. Per un moment tots s'obliden de l'escola, de les baralles, del centre i del mercat de Tom, amb aquella felicitat que hauria de desbordar a qualsevol xiquet de 9 anys. Transcorre mitja hora ben bona fins que sona la sirena i els alumnes i monitores tornen a la realitat escanyada d'autovies. La Mercedes espera a l'eixida de l'escola. Agafa pel braç l'Olvido, li besa al front sobre els ulls enrogits. Ella contesta que és una burra i que no entén per què s'ha emocionat tant. És mentida, ho sap perfectament. I no han sigut les abraçades, sinó adonar-se de fins a quin punt s'estima aquell xiquet i la seva gent. S'acomiaden i l'Olvido torna al pis on l'Antonio s'esforça per a cuinar el sopar. Ella repassarà les arracades abans de gitar-se i a la filla li diran esperança.